Ajuntament Impulsa ha organitzat la jornada La incorporació del vehicle elèctric dins les flotes municipals en el marc del Simposi Internacional del Vehicle Elèctric celebrat a la Fira Gran Via de Barcelona. La jornada ha començat amb la presentació i benvinguda a càrrec de Maite Vigueras, fundadora i màxima responsable d'Ajuntament Impulsa, la primera plataforma online que connecta proveïdors i administracions locals. La sessió s'ha estructurat amb 4 grans blocs temàtics: la gestió de flotes de vehicles des de la perspectiva del món industrial, les experiències dels ajuntaments catalans amb els vehicles elèctrics, una demostració de conducció elèctrica a càrrec de Renault i la implantació del vehicle elèctric dins d'una flota. El professor titular del Departament de Microelectrònica i Sistemes Electrònics de la Universitat Autònoma de Barcelona, Lluís Ribas Xirgu, ha exposat els problemes de la gestió específics dels vehicles elèctrics. El professor Ribas ha enfatitzat en la importància de planificar les càrregues dels vehicles i gestionar bé les seves bateries per allargar-ne la vida útil. La jornada ha continuat amb l'exposició de 2 exemples de ciutats catalanes amb vehicles elèctrics a les seves flotes, Barcelona i Sabadell. Ramon Pruneda, el responsable de projectes d'energia i mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona, ha remarcat la importància de l'associació de l'administració pública i el sector privat per a impulsar el vehicle elèctric. Des de la plataforma LIFE, un projecte de col·laboració público-privada, s'estan promovent accions conjuntes per fomentar l'ús de la mobilitat elèctrica. Pel que fa a l'Ajuntament de Sabadell, Xavier Izquierdo, el coordinador de l'espai públic de l'Ajuntament, ha explicat la reticència que tenen des del consistori a introduir la mobilitat elèctrica en els grans vehicles. No obstant, s'estan introduint la mobilitat elèctrica en vehicles municipals més petits i foren municipi pioner en la col·locació d'estacions elèctriques als aparcaments públics. Un cop acabada l'exposició dels ajuntaments, els assistents s'han desplaçat cap a fora del recinte per provar durant 15 minuts aproximadament un vehicle elèctric. Renault ha posat a la disposició 22 vehicles dels models Twizy, Zoe, Fluence i Kangoo. Javier Noriega, cap de vehicles elèctrics i empreses de Renault a Catalunya, fou l'encarregat d'explicar als conductors les 4 nocions bàsiques per conduir un vehicle elèctric. La principal diferència amb els vehicles tèrmics és que l'elèctric sempre és automàtic. La jornada ha continuat amb l'exposició d'Ernesto Salas, director de Relacions Institucionals de Renault Espanya. Sota el lema Mobilitat sostenible per tothom, Salas ha presentat la funcionalitat del vehicle elèctric i les solucions que ofereixen des de Renault. Per concloure la jornada, Santiago Losada, director d'operacions d'Urbacer, empresa de serveis municipals que compta amb 300 vehicles elèctrics dins d'una flota de 8.400 vehicles, ha posat de manifest la importància que té la formació en conducció eficient, ja que pot augmentar l'autonomia dels vehicles fins a un 35%. La jornada d'Ajuntament Impulsa ha acabat amb un sorteig entre els assistents d'una sessió temporal de vehicle elèctric gentilesa de Renault per fomentar la mobilitat elèctrica en les flotes municipals. El premi ha anat a mans de l'Ajuntament de Montcada Reixac.